cert espai per pensar que pot fer aquesta acció. Ha vist la pujada d'Aleix Vidal, que a més té camp per córrer i pot posar una bona centrada. L'1 contra 1, el futbolista de Puigpelat. Pilota cap a la frontal, on busca l'espai. L'assistència. El combinatiu, també la perfecció en Sergio. Atenció ara la feina que té Aleix Vidal amb Yuri Berchiche, que probable a la selecció basca. Bé, abans el Jordi, minuts. Important en el futbol, i el Duriz ho fa molt bé. Fins ara el Pau juga la més velocitat de Catalunya. Sí. Hi ha Duriz que sap el que és marcar-li gols a Pau López, perquè ho va fer l'any passat a la Copa contra l'Espanyol, però de moment el porter. La distribució, el canvi d'orientació ara per Aleix Vidal. Yuri davant seu, es mou de nou. Escoltant més fort de moment. Creu que també és nascut a Vitòria, Castells. Al mig del camp, Aleix Vidal. La selecció d'Euskadi, ho veiem ara a l'imatge, que es va reculant enrere. Pot pressionar a la sortida de pilota, pots pressionar un dos cops, però no pots estar contínuament pressionant. Està ben col·locada, deixa que la selecció toqui, però de tant en tant el van tirant més. Víctor Rodríguez moltes vegades a l'hora de buscar aquestes pilotes. Sergi Roberto l'està esperant Aleix Vidal. Els jugadors de la a Duriz, però veiem que Duriz va tirant més cap a la banda de Marc. Piqué expulsat en aquell partit de tornada de la Supercopa al Camp Nou. Encara segurament, i això el Jordi Grau sabrà, queden comptes pendents d'aquesta enfrontada. Veu ràpidament amb el braç, imitant el que feia fa uns minuts Gorka Iraisos, iniciant ràpidament les jugades. Muniain, amb intercepció per part de Marc Bartra. La situació cap a Pau López. Diagonal per Piqui, ha tallat Yuri Berchiche. Va, i Arramendi pot sortir a la contra. La té Sergio Busquets, s'ofereix Aleix Vidal, a veure si per la banda hi ha una altra via. Anéssim duel entre Aleix i Yuri. Sergio Busquets, boníssim, Sergi Roberto es preparava per... Amb explicacions a Marc Bartra. Més que potser fer disculpes, no? Sí, les explicacions les havia de demanar Bartra. Però bueno. Atenció a Aleix Vidal, bona cursa, bona velocitat. Yuri ha aconseguit però protegir aquesta pilota. Víctor Rodríguez, tècnica a la frontal, el xut, marca! Ho poses molt bé perquè anava a seguir parlant una mica de Sergio Busquets, no? Que prefereix jugar a futbol i divertir-se que no descansar, que segurament el que li aniria bé, no? No entén ell això, ell vol jugar, aquí s'ho passa bé, vol combinar, vol jugar amb la seva selecció, vol defensar els colors de la seva selecció, això no és que s'ho passa bé, i a sobre li servirà per la reentrega demà ja de començar a entrenar i posar-se a to per intenta ser vertical ara el conjunt català. Íñigo Martínez ha pogut rebutjar Aleix Vidal de seguida i mou Catalunya en camp propi. Moviment de la banqueta de Catalunya, surten a fer exercici d'escalfament. Doncs diria, si no, des de la distància no ho veig malament, que 7 futbolistes. Sí. Veu Estrada, és penal. Aleix Vidal puja. Piti movent-se. Al final no hi ha hagut entesa entre els dos futbolistes. L'últim en tocar la pilota ha estat Víctor San José, l'Autes per Catalunya. I aquesta Steadicam de la televisió de Catalunya que segueix l'escalfament. Per si hi havia poca gent. D'aquest grapat de bons futbolistes. A TV3, Aleix Vidal havia iniciat aquesta acció i és qui toca ara la pilota després de rebre de peus de Gerard Piqué. Pau López. Degut a la potència del xut de Duriz, a pesar que hagi estat a l'interior. Fregava el fora de joc a Duriz, no l'ha assenyalat l'assistent. Ell ja va marcar ara fa un any en el partit. I Prieto, que pot fer la centrada, la fa cap al segon pal on apareixia Muniain, però també hi havia Aleix Vidal. Si més no, per aconseguir el mal menor, que és el segon córner favorable al conjunt basc. Sembla, Jordi, perdona, Lluís. D'aficionats que havien generat algun tipus d'aldarull en la part més baixa. Jove, i molts canvis pel que veiem, Jordi Grau. A Víctor Rodríguez. Aquests serien els 7 canvis que ha introduït Catalunya. Fins a última hora han estat expectants. Jordi Masip, després del xut del golejador de la Real Societat. Digue, Jordi. Aquesta línia de 3 d'Euskadi amb Capa, Eraso i Roberto Torres, i en punta el golejador de la Real Societat. Part d'Asier Riesgo, porter de Deva, 32 anys, porter de l'Eibar aquesta temporada, l'ha jugat 14 partits sencers, el porter titular de l'Eibar aquesta temporada al lloc de Xavier Irureta Goyena. Ha estat Aleix Vidal l'últim any. Torna a jugar a Catalunya, pressiona de nou l'equip basc. Aquesta acció lateral espanyolista.
circulació, descongestionant Catalunya. Ara Aleix Vidal era qui movia aquesta pilota. La passada en diagonal buscant Gerard Moreno. Rebuig per Sergio García. A veure aquesta segona jugada. Bona incorporació d'Aleix Vidal. Prometia aquesta acció, però acaba en córner. Serà el 7è per a Catalunya. Els seus companys serveix amb el braç. Al final, riesgo cap a Eraso. Miquel Rico distribuït cap a la banda esquerra. Atenció a la centrada. Ha lliscat bé ara Marc Bartra. Intervé també David López ajudant en tasques defensives. La pressió de Javi Eraso sobre... Perdona que he dit Joel. Joan Jordan. Joan Jordan. Anys que fa el seu debut, de fet, amb un espanyol juvenil, una lliga. Ara fa 3 anys i escaig. Però podrà tenir Joan Jordan aquesta mitja hora. Martín Montoya. La situació cap a Pau López. Diagonal per Pitti, ha tallat Yuri Berchiche. I va Iarramendi, pot sortir a la contra. La té Sergio Busquets, s'ofereix Aleix Vidal, a veure si per la banda hi ha una altra via. Anéssim duel entre Aleix i Yuri. Sergio Busquets, boníssim, Sergi Roberto es preparava per... Amb explicacions a Marc Bartra. Més que potser fer disculpes, no? Sí, les explicacions les havia de demanar. Bartra. Però bueno. Atenció a Aleix Vidal, bona cursa, bona velocitat. Yuri ha aconseguit però protegir aquesta pilota. Víctor Rodríguez, Pèrica a la frontal, el xut, marca! Ho poses molt bé perquè anava a seguir parlant una mica de Sergio Busquets, no? Que prefereix jugar a futbol i divertir-se que no descansar, que segurament el que li aniria bé, no? No entén ell això, ell vol jugar, aquí s'ho passa bé, vol combinar, vol jugar amb la seva selecció, vol defensar els colors de la seva selecció, això no és que s'ho passa bé, i a sobre li servirà per la reentrega demà ja de començar a entrenar i posar-se a to per intenta ser vertical ara el conjunt català. Íñigo Martínez ha pogut rebutjar Aleix Vidal de seguida i mou Catalunya en camp propi. Moviment a la banqueta de Catalunya, surten a fer exercici d'escalfament. Doncs diria, si no, des de la distància no ho veig malament, que 7 futbolistes. Sí. Veu Estrada, és penal. Aleix Vidal puja. Pitti movent-se. Al final no hi ha hagut entès entre els dos futbolistes. L'últim en tocar la pilota ha estat Víctor San José Lautes per Catalunya. I aquesta estèdicam de la televisió de Catalunya que segueix l'escalfament. Per si hi havia poca gent. D'aquest grapat de bons futbolistes. A TV3, Aleix Vidal havia iniciat aquesta acció i és qui toca ara la pilota després de rebre de peus de Gerard Piqué. Pau López. Degut a la potència del xut de Duriz, a pesar que hagi estat a l'interior. Fregava el fora de joc a Duriz, no l'ha assenyalat l'assistent. Ell ja va marcar ara fa un any en el partit. I Prieto, que pot fer la centrada, la paga pel segon pal on apareixia Muniain, però també hi ha Aleix Vidal. Si més no, per concedir el mal menor, que és el segon córner favorable al conjunt basc. Sembla, Jordi, perdona, Lluís, d'aficionats que havien generat algun tipus d'aldarull en la part més baixa. Jove, i molts canvis pel que veiem. Jordi Grau. A Víctor Rodríguez. Aquests serien els 7 canvis que ha introduït Catalunya. Fins a última hora han estat expectant. Jordi Masip, després del xut del golejador de la Real Societat. Digue, Jordi. Aquesta línia de 3 d'Euskadi amb Capa, Eraso i Roberto Torres, i en punta el golejador. Al mig del camp, Aleix Vidal. La selecció d'Euskadi, ho veiem ara a l'imatge, que es va reculant enrere. Pot pressionar a la sortida de pilota, pots pressionar 1 o 2 cops, però no pots estar contínuament pressionant. Està ben col·locada, deixa que la selecció toqui, però de tant en tant, més... Víctor Rodríguez moltes vegades a l'hora d'anar a buscar aquestes pilotes. Sergi Roberto l'està esperant a Aleix Vidal. Els jugadors de Duriz, però veiem que Duriz va tirant més cap a la banda de Marc. Piqué expulsat en aquell partit de tornada de la Supercopa al Camp Nou. Encara segurament, i això el Jordi Grau sabrà, queden comptes pendents d'aquesta enfrontada. Veu ràpidament amb el braç, imitant el que feia fa uns minuts Gorka Iraisos, iniciant ràpidament les jugades. Muniain, amb intercepció per part de Marc Bartra, futbolista. Cert espai per pensar que pot fer aquesta acció. És la pujada d'Aleix Vidal, que a més té camp per córner i pot posar una bona centrada. L'1 contra 1, el futbolista de Puigpelat. Pilota cap a la frontal, on busca l'espai. Assistència! Combinatiu, i sempre també la perfecció en Sergio. Atenció ara la feina que té Aleix Vidal amb Yuri Berchiche, que probable a la selecció basca. Deia abans el Jordi, minuts. Important en el futbol, i el Duriz ho fa molt bé. Fins ara el Pau juga només la Societat de Catalunya. Sí.
Hi ha Duriz que sap el que és marcar-li gols a Pau López, perquè ho va fer l'any passat a la Copa contra l'Espanyol, però de moment el porter la distribució, el canvi d'orientació ara per Aleix Vidal. Yuri davant seu, a segona nau. Escoltant més fort de moment. Crec que també és nascut a Vitòria, Castells.